coffee, I take tea, my dear. I like my toast done on one side. You can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. Hola de nou, benvingudes i benvinguts un dia més en aquest espai electoral d'aquestes municipals del 28 de maig. Avui ens tornem a centrar en Manlleu i concretament amb la candidatura d'Unitat Popular i ens acompanya el seu número 2, Antoni Rubia, benvingut. Hola. Uns comicis a Manlleu que hi han 8 llistes electorals, molta oferta electoral, no sé com la valoreu des de la CUP. D'entrada, que hi hagin diferents propostes de com volem Manlleu, sempre i quan aquestes respectin a les persones i els drets humans, no ha de ser quelcom negatiu, al contrari, permet a la gent poder informar-se i escollir aquella que més creu que la representa. En aquest sentit, malauradament, a Manlleu tenim algunes propostes que estan ubicades en el que diem extrema dreta i això és el que ens genera un cert malestar. Però bé, seguim treballant perquè deixin d'existir i deixin de presentar-se. En aquest mandat anterior teníeu a 3 representants de la CUP a dintre el consistori. Quina és la vostra aposta per aquests comicis? Home, si t'hagués de parlar des del cor, l'assemblea, l'aposta és guanyar. En aquest sentit també som realistes, sabem que som doncs, una força que pot ser decisiva i pensem que podem ser així, decisius, però en aquest sentit la nostra aposta és millorar els resultats que tenim ara i doncs, si podem augmentar de regidores. Creiem que és possible i estem treballant ara en la campanya i durant tota la legislatura perquè així sigui. La CUP treballeu de forma assembleària, tot i així les llistes obliguen no, a posar un número 1, 2, 3... Explica'm una mica qui forma part d'aquesta llista i una mica del candidat, en Lleonard en aquest cas, que seria doncs, el número 1 o qui encapçalaria la llista. En aquest sentit, la llista doncs, són 21 persones, més les suplents. Tenim una llista, al nostre entendre, amb diferents perfils professionals. Tenim persones de l'àmbit educatiu, persones de l'àmbit de l'enginyeria, persones també de l'àmbit de la salut, persones també doncs, de l'àmbit comercial, persones que també venen doncs, de l'àmbit del peonatge, per tant, persones que una mica estan en tots els àmbits, podríem dir, laborals professionals. A nivell d'edat també hem intentat tenir una llista que representi doncs, tots els cicles vitals que es poden presentar, és a dir, adults i gent gran. I també tenim una llista amb persones molt complementàries pel que fa a possibilitats, a temes d'interès, a coneixements, a, podríem dir també àmbits d'expertesa. Això penso que ens fa doncs, molt potents i que ens dona doncs, un cert valor afegit. I pel que fa a la persona que hi ha de número 1, la persona candidata, en Lleonard és una persona que en aquest moment ja és jubilada, però ha treballat durant força part de la seva vida laboral en l'àmbit educatiu, com a mestre d'educació especial. És una persona que també ha estat molt vinculada a l'àmbit sindical i, per tant, a la reivindicació de drets laborals. I també una persona que ha estat en el teixit associatiu com a membre i president d'associacions de veïns i veïnes i en altres mogudes. Per tant, una persona, al nostre entendre, coneguda, una persona que segurament pot representar molt també el que és Manlleu. Com s'arriben a aquestes eleccions? Com està Manlleu en aquests moments? Pensem que està força perdut. No la ciutat, no el poble, sinó l'equip de govern. En aquest sentit és molt important remarcar que aquests 4 anys no hi ha hagut un equip de govern cohesionat, hi ha hagut una coexistència de formacions polítiques que s'han repartit les carteres i cadascuna ha tirat per la seva banda. Això fa que ens trobem polítiques com, per exemple, la creació d'una unitat antiavalot, que primer no ho era, però després resulta que sí, per part de Junts, una política, al nostre entendre, molt clara de dretes, amb altres
polítiques que tampoc se sap on naveguen o en alguns casos pràcticament inexistents. Per tant, d'aquí el nostre també, el nostre lema, el nostre missatge, un nou rumb perquè volem direccionar el poble, les polítiques que s'hi fan i volem direccionar-les tenint molt en compte que és important fer-ho cap a l'esquerra i tenir molt en compte els que no tenen veu, és a dir, els de baix. Quins són els eixos principals, no?, per aconseguir aquest nou rumb, així en termes generals, després els podem especificar una mica més, però així en termes generals, amb quins eixos treballaria la CUP per aconseguir aquest nou rumb per Manlleu? N'hi han diversos, però si ens hem de centrar en alguns, se'ns farà difícil, no?, dir quins, perquè en tenim 12 de propostes prioritzades, a més del programa, però per contestar-te i no obviar la pregunta, un primer és tot el que fa referència a l'habitatge. En aquest sentit, Manlleu té un problema important pel que fa a l'habitatge, és un problema que afecta la ciutadania i, per tant, aquí ens hem de centrar i treballar i arremangar-nos fort. A partir de diverses propostes, com pot ser exprimar encara més l'oficina local d'habitatge, que és una cosa que estava tancada fins fa poc, i perquè la CUP va anar reivindicant la seva reobertura, sancionant bancs i fons voltors que tenen pisos i que, a més, ho sabem, i que estan tancats i que, per tant, no estan en el mercat de lloguer amb el necessari que és. Fomentant la rehabilitació d'edificis, quelcom que potser ara comença a ser una cosa preocupant i a 5-10 anys vista serà un problema. Per tant, aquest seria un. Un segon eix també és el de la cohesió social. Manlleu és una gran malla, és una gran xarxa, que pensem que durant els 20 anys d'Esquerra i aquests últims 4 anys en els que ha estat Junts i Esquerra, s'ha anat foradant. En aquest sentit, tenim barris que han anat quedant aïllats, barris que s'han anat descohesionant, i aquí hem de posar un munt d'energia, un munt de força per aconseguir que això torni a enxarxar-se. Per això la nostra idea és tenir equipaments de referència a tots els barris, locals socials, on hi hagi programació, on sigui espai de trobada, i també aconseguir la dinamització de l'espai a través del que diem el dinamitzador o dinamitzadora de barri. Aquesta seria una segona. Una tercera també són drets socials, salut i educació. Tenim un CAP petit, tenim un CAP que no està dimensionat per les necessitats que té Manlleu pel que fa a salut. Tenim problemes importants perquè hi ha molta gent gran que té malalties cròniques. Hi ha tot un volum de gent que necessita fer ús del CAP i en aquests moments està col·lapsat. I segon, a nivell educatiu, necessitem també construir el segon institut i una mica endreçar tot el que hi ha ara, que sovint a vegades va una miqueta perdut. I també tenim una que té a veure amb mobilitat, és a dir, a Manlleu també pensem que hi ha una dificultat, que és que ser peató és un risc. Aleshores, en aquest sentit, celebrem que fa uns pocs mesos, possiblement per la proximitat de les eleccions, es va aprovar el pla de seguretat viària, però a Manlleu tenim un índex d'atropellaments altíssim. Això sí que realment ho diuen les dades, i en aquest sentit hem de pacificar el trànsit i ho hem de fer posant l'accent en que el més feble és el qui més fàcil ho ha de tenir a l'espai públic. I en aquest sentit, això és quelcom que també ens disposem a treballar. Has parlat d'aquesta unitat de seguretat que s'ha instaurat en aquests últims mesos. I has parlat també d'aquesta figura de la dinamitzadora social, no?, per cohesionar aquests barris de Manlleu. Des del vostre punt de vista, s'han fet aquestes polítiques de dretes per instaurar aquesta unitat, però realment vosaltres creieu que no s'ha de fer així? La majoria de partits que han passat per aquí han apostat, han valorat positivament aquesta unitat. Des de la CUP en sou molt crítics. Explica'm una mica com s'ha de fer, no? És a dir, en primer lloc, em sembla arriscat fer una valoració positiva amb els pocs mesos que fa que funciona i tenint en compte que la unitat es va formar amb agents del cos que es van presentar voluntàriament per formar-ne part. Per tant, ja m'explicaràs com a una unitat que ha de ser absolutament professional es forma amb gent voluntària del propi cos. Però bé, això és un altre debat més intern. Pensem que hi ha un model que no és fàcil i que no va a l'arrel i que serà
sabem que no dona vots i sabem que no funciona d'avui per demà, que és el model de la proximitat, que és el model de anar a picar pedra dia a dia. L'altre dia estàvem amb els pagesos i ens explicaven, estàvem parlant amb la gent que es dedica a la pagesia i ens explicaven que els hi hagi entrat la figura del policia de proximitat els hi ha portat realment un mal de cap important. Aleshores, ens reforçava més la nostra idea de dir necessitem una policia de proximitat amb agents de barri que coneguin el que passa, que coneguin aquells elements, que aquelles qüestions, aquelles dinàmiques que s'hi donen, perquè molt possiblement moltes de les coses que passen a l'espai públic es resoldrien de forma més fàcil i possiblement amb menys desgast. Aleshores, en aquest sentit, apostem per un model de policia de proximitat molt treballat, molt format i molt conscient de les com és Manlleu, dels barris com són, d'on hi ha densitat de població, d'on no hi ha densitat de població, d'on hi ha densitat de població amb moltes persones al carrer amb interessos diferents i que, per tant, això requereix d'accions que permetin ordenar, que permetin conviure, que permetin conèixer-se. Per tant, una mica responent a la pregunta, creiem fermament que segur que la grape no és la solució, sinó que possiblement arremangant-nos, apostant-hi, treballant-hi molt, segurament suant, el model de la proximitat i el model de treballar a partir del tu a tu amb la ciutadania pot donar fruits. I aquí anem a un dels vostres grans cavalls de batalla de la CUP, és les polítiques socials. També en teniu previstes en el vostre programa. Efectivament, com hem comentat, la d'habitatge per nosaltres és cabdal, és un tema que ens preocupa i si arribem a estar a l'equip de govern ens ocuparà molt perquè realment ens sembla que anem tard i molt tard i és un tema que realment condiciona molt tota la resta de qüestions que passen a la ciutat. Lògicament, també a nivell de polítiques socials tenim les que van a accions, podríem dir, familiars individuals amb situacions d'urgència, que aquestes s'han de mantenir i s'han de, lògicament, fer perquè la gent pugui tenir les seves necessitats cobertes, però apostem per unes polítiques socials que tinguin en compte o que vagin, és a dir, amb un model preventiu que vagi una mica a prevenir situacions, podríem dir, d'urgència, i m'explico. A Manlleu fa poder més de 10-15 anys que no hi ha cap equipament juvenil. Com pot ser que en un cicle vital tan important com és el de l'adolescència i la joventut no hi hagi un espai de referència, amb persones de referència, que puguin estar atenent els joves, que puguin estar pròxim als joves i detectant què passa, què necessiten. Aleshores, una de les nostres propostes és l'obertura d'un equipament juvenil en funcions d'espai jove i de també punt d'informació per assessorar. També, i en aquest sentit també dels joves, l'educació. Tenim segregació escolar a Manlleu, tenim aquelles cargoles que sembla que haurien de marxar algun dia, però no acaben de marxar mai, a l'Institut del Ter. Com ha de ser el model educatiu de Manlleu, segons la CUP? El model educatiu de Manlleu ha de ser repensat, en aquest sentit. Per què? Perquè entenem que nosaltres, per nosaltres la participació és important, la participació de la ciutadania, de la gent que s'hi dedica, dels experts, dels polítics i les persones que fan política, i per tant entenem que ha de ser repensat perquè el que tenim ara és evident que no està donant resultats en el sentit de que persones amb dificultats socioeconòmiques no estan arribant a nivells d'educació postobligatoris. I això és preocupant i això s'ha de, d'alguna forma, evitar. En aquest sentit, el que segur que no volem és el que ens vam trobar fa poques setmanes, que és un anunci a bombo i plateret d'un tancament d'una escola, de no sé quines reorganitzacions, que ni tan sols s'ha informat, que ni tan sols va acompanyat d'un dossier, que ni tan sols ha passat per el projecte educatiu de ciutat, on hi han representats un munt de persones de l'àmbit educatiu i, per tant, no pot ser altra cosa que una cosa electoralista. Aleshores, el nostre model educatiu, a part que ha de ser repensat, i lògicament la segregació urbana, perdó, la segregació educativa, que va molt relacionada a vegades amb la urbana, ha de ser, s'hi ha de treballar, també ha de ser un model que contempli, i aquí sí que estem molt convençuts, l'educació al llarg de tota la vida. És cert que
hem de posar el focus en l'educació obligatòria, però n'hi ha d'altres que són importants. Per exemple, a Manlleu hi ha un nombre de persones amb analfabetisme que és molt important treballar. Una persona que no sap llegir ni escriure és una persona que té moltes dificultats per funcionar a la societat. Per tant, una de les nostres apostes pot passar, o de fet també passa, per potenciar que la gent pugui saber llegir i escriure. O també el que és tota la part de la gent gran que ja ha acabat la seva etapa professional però que té interessos culturals, que té interessos que encara poden, formar-se i, dos, formar gent. Per tant, també passa per programes d'envelliment actiu que contemplin la formació de gent gran. I tot això amb una llengua, amb el català, lògicament, no? També com a element de cohesió. Efectivament, la diversitat lingüística és important i penso que a Manlleu tenim una riquesa enorme perquè tenim un munt de llengües que es parlen, però lògic que en els moments en què estem la defensa del català com a llengua de comunicació, com a llengua de país, com a llengua de societat, és importantíssima i, per tant, en aquest sentit, l'aposta és clara, també. Abans, quan parlàvem d'aquests eixos principals, també has parlat de mobilitat, de la defensa del peató. S'ha parlat molt, també, en aquesta campanya de aquesta possible construcció d'un segon pont. Entenc que des de la CUP no hi estaríeu massa a favor, en el sentit de que això vol dir més trànsit, no? Potser a nivell de cotxes i d'automòbils a dintre la ciutat. La posició de la CUP respecte al segon pont va estar clara a la votació, o en una votació que hi va haver, que va ser en contra, però en els últims 12 anys inversions en grans infraestructures de Manlleu no hi ha hagut cap. Sorprèn que cada legislatura surti sense cap mena d'estudi, sense cap mena de finançament que s'ha de fer i que es farà un nou pont. En tot cas, potser comencem a endreçar el que és el pas de camions per al mig de la ciutat, que és una cosa bastant preocupant, que molesta i que a la vegada fa la ciutat perillosa, i que això té possibilitats de fer-se juntament amb Diputació, juntament amb Generalitat, treballant rondes que connectin diferents entrades que ja tenim a Manlleu per Torelló o per la Gleva. I, en tot cas, després fem el debat seriós del pont. Però aquests debats ara, perquè sembla que són grandiloquents i a nosaltres, d'entrada, que no són el nostre model, però tampoc ens sembla que estiguin ajustats al que realment hem de parlar. I també, de retruc, no? Parlem de medi ambient. S'ha fet aquesta aposta per al porta a porta. També s'han de fer més polítiques, potser, en medi ambient, tenint en compte que Manlleu també és una de les ciutats que les xifres de contaminació són altes aquí a la comarca. Sí, nosaltres, de fet, portem algunes propostes, però el que sí que farem, és a dir, el que segur que hem de fer és ser un corcó amb administracions que estan per sobre nostra. No pot ser que Manlleu, i parlant de forma barroera, no pot ser que Manlleu es mengi la merda que ve d'altres llocs. Aleshores, pel que fa a tota la contaminació que generem nosaltres, hem de treballar-hi amb plans de transició energètica que s'han d'anar ampliant. De fet, l'Ajuntament ja en té un. Aleshores, caldria veure que, pel que conec, no ha estat executat en gran part. Però, en tot cas, a part d'això, cal posar molt l'accent en el que seria la qualitat de l'aire i, sobretot, en aspectes que no són responsabilitat del propi Ajuntament perquè venen d'altres qüestions i que altres administracions s'impliquin i facin mesures. I respecte al porta-a-porta, que ja l'has comentat, pensem que és una bona iniciativa, pensem que és quelcom que ha estat valent per part d'Esquerra Republicana i no només hi donem suport, sinó que pensem que ha de ser així, hem d'anar canviant alguns hàbits com a societat i com a persones, però lògicament pensem que també han d'haver-hi certes millores. Per exemple, no pot ser que hi hagi una aplicació en la que pots enviar incidències i ningú el contesti a l'altra banda. Això no deixa de ser, a part de lleig, poc polit. Anem acabant aquesta entrevista, però encara ens queden alguns minuts. M'agradaria parlar de comerç i de treball, també un dels eixos importants. Comerç de proximitat, sí. Es parla del polígon aquest, el Pla d'en Mas, com ha de ser l'economia a Manlleu? Si un cas parlem de comerç i després de treball, en tot cas el comerç de proximitat no només és important, sinó que ha d'anar-se acompanyant. A Manlleu existeixen ja alguns comerços associats i per tant s'han d'acompanyar. Existeixen d'altres que no ho estan i que també han d'acompanyar-se, però una de les nostres propostes passa per facilitar la implementació o l'obertura de comerços. Per tant, facilitant els tràmits i acompanyant a totes aquelles persones que tinguin un projecte comercial, perquè sens dubte el comerç dona vida i sens dubte el comerç et permet
tenir una ciutat més amable i una ciutat que pot ser més visitada. En aquest sentit, malgrat que a Manlleu sovint se'n diuen coses que no són positives, em consta que gent del Coll de Cabra, gent del Cabrerès, ve a comprar a Manlleu i que, per tant, el comerç li satisfà les necessitats. Per tant, hem de continuar en aquesta línia i millorant tot allò que permeti fomentar encara més. Pel que fa a l'ocupació, nosaltres estem a favor de que hi hagi una ocupació de qualitat, una ocupació que sigui sostenible a nivell ambiental i una ocupació que realment sigui estable. En aquest sentit, nosaltres tot això, igual que he dit amb el comerç, ho facilitarem, ho impulsarem, ho acompanyarem i ho defensarem allà on sigui. El que no farem seran coses estranyes, com per exemple, no fa pas gaire, malauradament, hi va haver el tancament d'una gran indústria, que era Prysmian, i en aquest sentit aquestes naus van ser venudes a una altra empresa, i en aquest sentit l'Ajuntament, amb aquella excusa de que vindran noves empreses i faran nous llocs de treball, va perdonar una plusvàlua de 400.000 euros a l'empresa marxant. Aleshores, això s'explica poc i possiblement no ajuda ni a que hi hagi ocupació ni a que l'Ajuntament pugui implementar polítiques d'ocupació, polítiques d'economia local, polítiques que permetin doncs, generar riquesa a tota la ciutadania. Ara sí que ja anem acabant. Toni, abans, com t'imagines Manlleu d'aquí 4 anys? Doncs me l'imagino governat per les esquerres. M'imagino un Manlleu que ja ha començat a avançar en algunes qüestions i té un equipament juvenil obert i té també un programa d'envelliment actiu implementat i que a més té una oficina d'habitatge molt potent. A més, s'ha aconseguit posar al mercat de lloguer habitatge perquè s'ha començat a sancionar bancs i fons voltor. També m'imagino un Manlleu on és més amable i és més fàcil anar a peu perquè hi ha més respecte cap al piató, cap al ciclista, i que a més té tota una activitat cultural i social als barris i al centre que fa que la gent estigui a gust de quedar-se i de participar del que se'ls ofereix. I ara ja per acabar, m'agradaria que em diguessis una cançó que t'agradi a tu com a persona, però que et puguis identificar una mica també la vostra candidatura o aquest Manlleu d'aquí aquests 4 anys que parlàvem. Doncs, interessant, una cançó que m'identifiqui a mi, jo en tinc diverses que m'identifiquen, però potser agafaria alguna cançó, potser agafaria alguna... Mira, a mi m'agrada molt l'Sting, però també m'agrada molt Manu Chao, també m'agrada molt Ludovico, per tant, podríem fer un mix. M'imagino una cançó molt festiva de Manu Chao a la plaça de Manlleu, amb una cançó de Ludovico de piano que va sonant al Passeig del Ter, que no n'hem parlat massa, però és un dels grans emblemes i un orgull de Manlleu, tenir aquest Passeig del Ter. I m'imagino algú caminant per l'Avinguda de Roma amb la cançó de Englishman in New York, però en aquest cas Englishman in Manlleu. Doncs que així sigui. Toni, gràcies. Em sap greu perquè el temps és el que és, però bé, molta sort en aquestes eleccions del 28 de maig i ens seguirem veient, segur. Molt bé, gràcies a vosaltres. Amb tots vosaltres, us deixem aquí, com sempre, moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies.